a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but the beauty a rich man's world. Quan veniu a l'escola, no us pregunteu qui és aquesta persona? Quin idioma vindrà a estudiar aquest home que veig cada setmana per les escales? O qui és aquest amb qui em creu a la cafeteria cada dilluns i dimecres abans d'entrar a classe? O la que sempre prem el botó de la meva planta a l'ascensor, qui serà? Doncs aquí, a l'EOI de Barcelona Drassanes, hem volgut donar-vos la veu a vosaltres, alumnes, profes i tothom que formi part d'aquesta comunitat per conèixer-vos. Perquè, més que una comunitat, tenim un minimón, una petita ciutat, una microsocietat, Drassanòpolis. La primera ciutadana de Drassanòpolis que coneixerem avui és profe d'Èuscar, però també és activista. Acaba de publicar el seu primer llibre i no podia triar un lloc millor per parlar-ne d'això i de moltes més coses que aquí. Comencem! Drassanòpolis, un podcast de l'EOI Barcelona Drassanes. Episodi 1. Perspectiva amb l'Itxea. Kaixo, Itxea, com estàs? Kaixo, arratsaldeon, molt bé, molt contenta. Moltes gràcies de venir aquí, al podcast. Moltes gràcies a tu. Bueno, a veure, explica'ns, tu has viscut en molts països, oi? D'on vens? Què has fet? Conta'ns. Sí, bueno, sobretot a la vora del Mediterrani. He estat, soc una basca mediterranitzada, la veritat. Doncs, bueno, jo vaig començar els meus estudis aquí a Barcelona, vaig fer la carrera aquí i vaig estudiar traducció i interpretació, anglès i àrab, i ja l'àrab em va enamorar i llavors doncs, vaig anar, després d'acabar la carrera, a viure a Egipte. Vale. Allà vaig tenir una beca, llavors al principi sí que treballava, però després em vaig poder centrar en estudiar l'àrab gràcies a aquesta beca i després vaig tornar al País Basc. A Vitòria, no? Tu ets de Vitòria. Jo soc de Vitòria, sí. Gasteiz. Vaig viure allà uns mesos i després, però, vaig anar a Bilbo a fer un màster d'estudis feministes i de gènere. Vale. I vaig viure un parell d'anys i a part de formar-me en feminismes doncs vaig començar també a fer activisme. Va ser una època bonica allà reconnectant amb les meves arrels per després tornar a marxar. Tornar a marxar, no? Sí. Vale. Vaig anar a Itàlia a fer la tesi. En realitat a Itàlia havia fet l'Erasmus també abans. Vaig fer la tesi a Florència, en història, i després ja vaig anar a Londres. Clar, fent la tesi vaig estar... Molt mediterrani, no?, a Londres. Sí. La veritat és que el meu entorn a Londres era sobretot gent mediterrània. Amigues italianes, àrabs... Sí, vaig reconnectar molt amb gent que havia conegut als altres espais on havia viscut. Hi ha molts bascos també que viuen allà a Londres? N'hi ha, sí. Hi ha bascos a tot arreu, de totes maneres? Sí, som una diàspora més que de seguida s'organitza. Sí. I llavors després sí que vas tornar a Egipte, no, però al sud mediterrani, diguem-ne, és... Clar, sí que al Magreb, tant al Marroc com a Tunísia, durant la tesi i també a Londres, on vaig estar fent un postdoc, doncs hi anava molt. Hi anava molt per fer recerca i també per estar amb les amigues i passar temporades allà. I després tornada a Barcelona. On serà a Drassanes, amb nosaltres. Sí. Molt bé. I jo n'estic molt contenta. Clar, i ara acabes de publicar un llibre que es diu Els orígens del colonialisme espanyol al Marroc, 1859-1862, amb el subtítol Una microhistòria global feminista. Ens expliques una mica de... És que és prou acadèmic, no? És molt acadèmic. Però explica'ns una mica de què tracta. D'acord, doncs
és una reescriptura i transformació, la veritat, del que va ser la meva tesi doctoral, i doncs tracta d'un esdeveniment que va ser una guerra i una ocupació espanyola de la ciutat de Tetuan, al Marroc, a meitat del segle XIX, i que va ser una mica l'inici del colonialisme espanyol al Marroc, que de manera formal es va establir el 1912, però que ja des d'aquesta ocupació, almenys jo i altres acadèmiques, defensem que ja va establir com les bases perquè després es pogués dur a terme el protectorat. I llavors, d'entrada d'aquest llibre, hi ha un capítol dedicat a les dones que viuen a Tetuan, no? I per què ha sigut important parlar d'elles en aquest capítol? I també he vist que aquest capítol està escrit dones amb un asterisc, i no sé si ens pots explicar això. Per què aquesta decisió? I tant. La veritat és que és la primera vegada que parlo del meu llibre. He venido a hablar de mi libro. Eso, el press tour comença avui, no? Ja està. I mira, però... Gràcies per haver-nos triat abans de la SER o de Radio 3 o el que sigui. No, el que volia dir amb això és que quan escrivia aquest capítol, en concret, pensava, oh my god, els historiadors m'odiaran. I diran que això és massa heterodox. No és dintre de la tradició acadèmica, no? De plantejar-ho així, potser. Diguéssim que metodològicament, és a dir, hi ha una part d'aquest capítol, i també parlo de dones a altres capítols d'aquest llibre, és clar, encara que sobretot a les fonts apareixen més els homes, i llavors el meu anàlisi feminista el que fa és analitzar les masculinitats i veure també com es relacionen les masculinitats marroquina i espanyola en aquest context colonial. Però, sobretot, aquesta historiografia del colonialisme espanyol al Marroc és una historiografia molt androcèntrica, és a dir, centrada en els homes, molt militarista, a més, i llavors és una historiografia en la qual les dones estan molt absents. I en el cas d'aquest capítol, el que jo faig és no només parlar de les dones que apareixen a les fonts i que en realitat la gent historiadora que ha treballat sobre això no ha tingut en compte, però també vaig una mica més enllà i a partir de les fonts faig una ficcionalització, o sigui, arribo fins a una ficcionalització de la història. Però per mancança de fons, no? No només per mancança de fons, sinó perquè, per exemple, les dissidències de gènere i sexuals que no apareixen com a tal a les fonts i que segurament no podrien aparèixer, doncs d'una altra manera no hi són. I jo penso que una història que no compti o que no parli de les dones i les dissidències és una ficció històrica. Per tant, dic, doncs per poder pal·liar aquesta ficcionalització de la història, potser hem de ficcionalitzar, però clar, ficcionalitzem basant-nos en algunes fonts, un context històric que coneixem molt bé i hipòtesis també de coses que seria plausible que haguessin passat. És treure una mica el subtext que hi ha en algunes fonts acadèmiques i donar-li més veu, no? O sigui, posar-li més en relleu, en aquest cas. Sí, o imaginar també, no?
sabem que hi havia població, per exemple, esclavitzada. A Tetuan sabem que moltes dones que vivien, dones esclavitzades, que vivien als palaus de l'aristocràcia tetuaní que va marxar de Tetuan quan la van ocupar els espanyols, es van quedar a Tetuan. Llavors, això ho sabem, podem comparant i agafant cançons que es cantaven per part d'esclaus, encara que fos en altres ciutats del Marroc, doncs podem pensar en situacions que es podrien haver donat. Perquè si aquestes dones no hi són, el relat històric, llavors sí que ens estem deixant una bona part de la història. I és una ficció, llavors. I és una ficció. A més de professora, ets activista també, si no m'equivoco, formes part del Disturbi Col·lectiu, per exemple. Sí, correcte. Disturbi, que és un col·lectiu bisexual, no? I que podem donar com el millor premi a nom. Disturbi, meravella. Jo estic d'acord. Llavors, tu ara com a professora d'Euskara a Drassanes, com aportes una perspectiva feminista i decolonial a la teva feina? Bé, doncs... És complex, eh? Sí, és complex i sobretot, doncs... el tema, per exemple, de la perspectiva decolonial és difícil, no? En el cas de l'euskera, però per mi hi ha una cosa que té a veure, jo crec que allò de colonial també veu molt d'una voluntat de desfetichitzar o desmitificar l'objecte d'estudi, diguéssim. I en el cas de l'euskera jo crec que sobretot aquí a Catalunya sí que hi ha una mica una mitificació de tot el que és basc i mira, precisament amb els temes de gènere, com que l'euskera és un idioma que no té gènere, doncs sobretot... Molt més fàcil llavors, no? Sí, és fàcil, però hi ha gent a qui li costa molt pensar que quan estic dient professori, estic dient això, professori, no? I llavors, mira, una de les estratègies és per mi utilitzar el pronom neutre perquè crec que realment és molt més encertat. I la millor traducció possible, en aquest cas. Exacte. Però això a vegades costa. Però precisament, d'una banda costa, però d'una altra banda hi ha gent que això li porta a pensar que Euskal Herria és un oasi feminista. Un matriarcat absolut. Que no hi ha... Sí, exacte. I clar, doncs no és així, no? L'euskera és una llengua lingüísticament aïllada, però històrica i culturalment no. Per tant, malauradament tenim un patriarcat ben fort, també. Bueno, pues parlant de la llengua i l'èuscar, ara arriba el moment de la secció de l'Enyauts, que és el nostre reporter oficial de Drassanópolis. Llavors, anem a escoltar, ha anat pels passadissos de l'escola a preguntar algunes coses sobre l'èuscar a alguns alumnes. Escoltem i després, si et sembla, ho comentem. Perfecte. En euskera també hi ha moltes paraules compostes que tenen un significat. Per exemple, bomber, bombera, en euskera vol dir assassí de foc. Literalment. Suhiltzailea és una paraula composta en euskera que vol dir assassí de foc. D'acord. Jo et diré la definició d'una d'aquestes paraules, a veure si endevines què diu. Sí, partir-te en dos. Què deu ser partir-se en dos? En català, evidentment. Separar-se. La meitat. La meitat? La meitat? O divorciar-se. Podria ser, però és parir. Ah, que bonic! Que bonic! Va, un altre. Mal d'amor. Gelos? Sí. Mal d'amor, doncs, tenir un sentiment de tristesa després d'una separació, no?
Després estem en separació. Sí. Ets tu que fas les preguntes. Ja. No, és enamorament. Enamorament, sí. Sí, que és també veritat, entén, en no? català Una mica, també, sí. clar. No? I un últim, a canvi d'un petó. Aquesta paraula en euskera literalment vol dir a canvi d'un petó. Què deu ser? A canvi d'un petó. Una abraçada. Si us plau. Sí, sisplau. Doncs és gratis. A canvi Moltes gràcies. Que vagi bé. Què t'ha semblat, aquestes respostes? Molt interessant. És que pot semblar que totes les paraules en èuscar són compostes, no? Si comencem així. Sí, de fet, això jo crec que a primer passa, que al principi, quan veuen que n'hi ha d'aquestes paraules, després ja volen que totes siguin I així. fent les seves, no així? Perquè, clar, té una mica la reputació de ser molt poètic, o sigui, això, assassí de foc, per bomber, hi ha més, no? M'imagino, hem fet només 3 o 4, però algunes coses així sí que N'hi ha. agrada, no? M'imagino als primers cursos. Clar que sí. Tu tens una paraula o una expressió en èuscar o una de les altres llengües que parles que, per exemple, no es pot traduir a una altra llengua o una favorita? Mira, doncs em ve al cap una altra que és composta en euskera, que és jakin minya, que literalment és dolor de saber i és... Què serà? Què creus que és? Ara jo sóc el concursant. Dolor de saber... Què podria ser això? O el mal, no? El mal de saber... Com equivocar-se, pot ser, o... Espera, és que a més no se'm sona que que ja t'ho han comentat. dit, i llavors ja sí com... Sí, jo tinc un A.U.U.U d'èuscar, però bueno, més no. Dolor de saber, no sé què és. És la curiositat. La curiositat, ai, que bonic. És molt bonic. Dolor de saber, la curiositat, com si fos una ànsia de saber una mica. Que no pots aguantar que per guai. saber... Mira, en àrab també hi ha aquesta vessant molt poètica, en fórmules, sobretot quan hi ha aquesta cosa que tu li dius una cosa a una persona i sempre hi ha com una resposta, bueno, sempre no, molt sovint, hi ha una resposta, no? I per exemple, si jo sóc aquí i tu arribes i jo estic molt contenta de veure't, doncs et dic Munawar, tipus que has portat la llum, no?, al lloc. I llavors tu em dius Damin Nurek, això és de la teva llum, no? Com em reflecteixo a la teva de llum. Jo l'únic que he après fa poc en àrab era com si fos la traducció, no sé si ja em dius si és veritat o no, com la traducció de que quan dius aquí que el món és com un mocador, no era això, sí, el món és com un mocador, que era com deien allà, o no sé si és això, m'estic equivocant, potser que era com bueno, no sé com dir-ho, el món és com la vulva, diguem-ne, d'un escorpió o alguna cosa així, sí, no? Sí. Això sí que és cultural. No sé, bueno, la vulva d'un escorpió ja és la paraula. M'encanta. Sí. Doncs mira, per acabar, com som profes i ens agrada molt fer jocs a classe, per exemple, et proposo un joc a veure com et surt. Tenia un bolígraf, aquí és. Aquí a Drassanes hi ha moltes llengües. Hi ha exactament 15 llengües oficials, és a dir, les oficials són les que pots accedir a tenir com un diploma, tens el sistema de A2, B2, etc. Llavors hi ha 15 llengües oficials. Podries dir-me les 15 llengües oficials en menys de 30 segons? 3, 2, 1, comença. Anglès, francès, alemany, italià, grec, rus, xinès, japonès, coreà, euskera, àrab, falten 4. Neerlandès, ai, home, he dit japonès? Sí, falten 3. Les llengües que es parlen aquí mateix. Català, castellà. I en falta una.
als veïns ibèrics? Portuguès. Molt my molt God. bé. No sé si dir-ho molt bé. Doncs molt bé, doncs arribem al final. Només dir que tot, tant el llibre que has publicat i el disturbi col·lectiu, posarem tots els enllaços a la descripció de l'episodi, per si hi ha gent que està interessada tant a llegir la teva obra com formar part del col·lectiu aquest del que formes part. Llavors, només moltes gràcies per haver vingut al podcast a Drasanòpolis, estimada ciutadana de Drasanòpolis. I no res, moltes gràcies a tothom que ens ha escoltat i ens veiem al proper episodi de Drasanòpolis. Fins aviat! Agur!